Hola, et presentem la nit, la nostra falla. La paraula nit, en valencià, la nostra llengua local, significa noche i prové de la paraula grega nix. Davant de tu, Nix, la misteriosa deessa de la nit, apareix a la plaça del Pilar envoltada en el seu mantell estrellat i acompanyada per Noctàmbul, el seu fidel mussol i símbol dels adeptes als encants de la matinada. Sobre ella, les seues amigues les estrelles ens mostren les meravelles de la nit, encara que entre les ombres també aguaiten perills, com vampirs i bruixes que intenten seduir els incauts. Mentrestant, Batman, hereu de lo ratpenat, vigila per mantindre'ns fora de perill. Davant de Nix s'alça Morfeu, senyor del somni, que ens convida a passar la nit en un món irreal. Pot ser amb dolços records, regals nocturns o la calor d'un bes abans de dormir. O, tal vegada, amb inquietants malsons. Nix ens tempta les velades icòniques de la cultura valenciana, amb nits especials com Halloween o amb els contes de les 1001 nits. I tu, quan arribi la nit, et deixaràs portar pels encants de Nix o t'abandonaràs en els braços de Morfeu?